El Boulder La Fusteria celebra el seu 15è aniversari amb un open block de format competitiu i per tothom qui volgués escalar. Més de 100 persones varen gaudir de la festa que es va realitzar a la plaça 1 d'octubre, on també varen participar en el mural comunitari del Boulder. La jornada va ser dinamitzada amb sessions de DJ a càrrec de l'Home Estàtic i sortejos d'obsequis. I és molt important per nosaltres que totes les socis que vinguin s'impliquen en el Boulder, com també intentant revertir una mica tota la comercialització de l'esport que està bé i també de l'escalada i no oblidar i fer molt hincapié en els valors, tant de l'escalada com del Boulder, ho volem fer entre totes amb molta cura, com també ser el més accessible possible a tothom, a nens i grans. Estem super implicades en qüestions de gènere, com la Comissió Feminista aquest any està movent moltíssimes coses també a nivell de poble, crec que estem aportant un valor molt heavy. Sobretot volem créixer molt en lo social, més que créixer com en termes de mercat, de voler fer coses molt més grosses i més espectacles i no sé què, volem, que també ens encantaria, però estem molt implicades en això, en implicar-nos cada cop més en el poble, en brincar-nos molt més això, en temes d'igualtat, de cohesió social, bueno, i com que tothom que vingui porta les seves idees i aviam que ho fem. Actualment a la fusteria hi ha 130 sòcies gràcies a la bona feina de totes les comissions que al llarg de l'any possibiliten l'autogestió de les comissions de bloc.